arribat a factoria. Com vau començar, Gori, amb la factoria? Pues fa una quinzena d'anys vam començar. Ja, bon dena. Una tropa de lots joves que tenien ganes de fer coses i l'Ajuntament de Santa Maria, que mos va deixar d'espai, les vam arreglar, així com vam poder, anàvem arreglant. Però vam crear aquest espai, un espai de creativitat, llibertat, i intentar desenvolupar pues, qualsevol idea que se les ocorregués o que se mos ocorregués. Jo me'n record venir aquí i a vosaltres allà de picapedrers, pim-pam, pim-pena, pim-pam, pim-pena. Després d'anar passant el temps i la corolla del teatre, que no va sortir en un principi, hem aconseguit, eh? Ara en Factoria de les Arts. Com una llavoreta, eh? Pluja adequada, un bon sol, i ja tenim l'arbre que creix, la teoria de les arts. Bé, és un projecte innovador, fet del somni de bastanta gent, i aquí és on volem muntar la nau, un hivernacle. Tenim ganes de que sigui un lloc de creació, de llibertat, com deia el Gori, i per mi és molt important la veritat, que és com que hem perdut un poc el nord amb la tonteria aquesta de la veritat, que és veritat i que és mentida. Un parell de mesos aquí va ser espectacular. Vaig veure dos arcs de Sant Martí plegats. Brutal. No me pensava que fos senyal de que podria tirar endavant això. Aquest projecte de factoria té una part social que un tant per cent dels alumnes puguin ser reinserció social o lots que necessitin ajudes concretes. Ens manca un capital que ens respaldi el projecte. Estem intentant organitzar festes per anar recaudant. I aquí, en aquest espai, ens agradaria muntar la carpa de circ, perquè es faran tallers de circ, teatre, pallassos, teresetes. Hi ha alguna cosa que m'ha quedat en el tinter, i és que entre les ofertes que volem proposar està el fet de monogràfics amb professionals de la península, com na Virginia Imaz, que estarà amb nosaltres el mes de desembre, amb Pep Vila, i també les programacions, que ens fa ganes diumenges que hi hagi programació matinal i un pic al mes cabaret, doncs això també ens agradaria poder-ho compartir amb gent de fora de Mallorca. Era una casa molt carina, sense cosina, sense sofitor. No s'hi podeva andar a dir.